En aquesta festivitat de Sant Jordi confinat us recomano dos no ficcions. La primera, editada per Anagrama, una biografia sobre Limonov. Limonov va morir fa just un mes. Limonov era un escriptor dissident, polític incòmode, un impresentable neofeixista. Era un personatge clau a la Rússia moderna. Escrit per Kager, el text sembla una faula amb pinzellades a l'estil de Kapuscinski. La segona recomanació és essencial per ajudar-nos a sortir, almenys mentalment, del confinament. Són els escritos de Sobrenaturaleza, de John Muir. És un escrit biogràfic i assajos, que fou un naturalista escocès emigrat a finals del XIX als Estats Units. Fou l'impulsor de la creació de parcs naturals en aquest país i pare del conservacionisme. De fet, molts parcs i institucions porten el seu nom, com el bosc de sequoies de Califòrnia. Doncs el text editat per Capitán Swing és un document històric, antropològic i, òbviament, naturalista extraordinari. Bona lectura.